Bona tarda, sóc la Marta, com m'he dit el Sergi, sóc regidora a l'Ajuntament de Reus. L'Ajuntament de Reus ha passat d'una regidora a 6 regidores, als municipals també la CUP va tenir un creixement molt gran i com a conseqüència de tots els municipals, doncs ara al Baix Camp, al Consell Comarcal del Baix Camp, doncs tenim 3 conselleres. I bé, la trajectòria que portem no era de aquest any és bàsicament que la feina que les tres conselleres ja estem fent al Baix Camp és el que potser amb les municipals anteriors no és el que potser les CUPs feien als ajuntaments, no? Que bàsicament, com que és una institució amb el Consell Comarcal molt desconeguda, bàsicament nosaltres l'objectiu que hem vist fins ara és una mica el que nosaltres en diem doncs, aixecar catifes una mica, no? De treure la pols a una institució que és molt desconeguda. Amb això es volem dir que, per exemple, un exemple molt clar, és que, per exemple, el Consell Comarcal del Baix Camp, quan en els ajuntaments hi ha diferents forces polítiques que un està al govern i l'altre a l'oposició, doncs el Consell Comarcal, totes les forces, menys en aquest cas ens trobem Ciutadans i la CUP, doncs aquelles forces polítiques, PSC, PP, Convergència, Esquerra, en el cas de Reus, una candidatura local d'ara Reus, doncs que en els ajuntaments que poden formar oposició, allà tothom i totes les persones i totes les forces polítiques, malgrat que en els seus ajuntaments estiguin govern i oposició, tots formen part del mateix govern. Amb tot això us podeu pensar doncs, que clar, és molt difícil treure clar de quina funció pot tenir el Consell Comarcal, perquè també s'hem de tenir en compte que, per exemple, el Consell Comarcal que seria un òrgan que si el coneixessin bé i coneixessin bé l'organització i les seves competències, és un òrgan que juga i està com una mica coix amb la Diputació. No? Podríem dir que la Diputació seria aquell òrgan amb una competència econòmica molt alta, té molts diners, i el Consell Comarcal, diríem que les comarques, els ajuntaments, sobretot els pobles més petits, té molta competència, però amb pocs recursos econòmics. Tot això li heu d'afegir doncs, el fet aquest que és com, diríem, una menjadora d'alcaldes, bàsicament és el que diem. Hi ha un consell d'alcaldes que és això que entre ells sumen tot, bàsicament. Llavors nosaltres hem arribat en aquesta institució i bàsicament és conèixer la institució, treure la pols en aquesta institució i una mica donar-los una mica de feina que fins ara no havia fet. Una feina molt valorosa. També és de la CUP de Reus i també formarà part del Consell Comarcal. I amb això que estava dient és el fet que ens trobem una mica amb les mans creuades perquè, clar, estem en una oposició en aquests moments en minoria, però la nostra feina realment està sent de fer moltes propostes. Penseu que, per exemple, una proposta molt bàsica, però creiem que era de rebut portar-la al ple del Consell Comarcal, és que, no sé vosaltres, però en un principi era un organisme totalment hermètic, en el sentit doncs, que, per exemple, ningú, ja que als ajuntaments ja hi va poca gent de presència al ple, no, de les persones, el Consell Comarcal encara era un organisme molt més opac, en el sentit que mai hi ha hagut cap presència de cap persona que s'hagi interessat per la vida del Consell Comarcal. Nosaltres creiem que s'ha de difondre aquesta feina, s'ha de difondre el que es fa, i una moció molt bàsica que la CUP va presentar i que al final el govern, amb aquest exercici que ara està tan de moda, aquest exercici de transparència, de ser tan transparents, suposo que es va posar una mica d'evidència i van votar una moció que nosaltres vam presentar, és que, per exemple, els plens del Consell Comarcal, perquè les persones d'aquests ajuntaments més petits que tenen en el Consell Comarcal unes competències, poguessin seguir els plens del Consell Comarcal de manera directa o per gravació o penjats en una web.
Va ser una moció que es va aprovar i a partir d'ara, bueno, l'altre ple, l'últim ple, ja va estar, no?, transmès. És a dir, que és una manera, doncs, de difondre, doncs, aquesta activitat que fem al Consell Comarcal. Som l'única opció que presentem mocions ple rere ple. Ciutadans també, perquè clar, estan en oposició, però vull dir que és un... En la nostra arribada, realment, un llenguatge així molt bàsic, podríem dir, doncs, que hem arribat i comencem a donar feina al Consell Comarcal quan abans, bé, no sé si en teníeu coneixement, era un organisme molt pla i molt, vull dir, no, sense cap mena d'activitat del que ha de ser el Consell Comarcal, que en principi ha de ser un organisme que vol produir una sèrie de serveis de la comarca. Després, amb això, aquesta aixecar catifes, el fet de començar a denunciar què s'inclou en el Consell Comarcal, clar, tret d'això, les conselleres, no, de la CUP, creiem que això és una oportunitat per nosaltres també, doncs, per apropar-nos a aquells pobles de manera més directa i que també pugueu conèixer, doncs, el que s'hi cou. No? Potser el Pere explicarà una mica, doncs, el pla, no? Aquest pla, però jo us podria dir que, per exemple, és important tenir coneixement del Consell Comarcal quan, per exemple, des del Consell Comarcal, això que en ajuntaments més grans és de competència municipal, doncs, per exemple, el transport escolar, els menjadors escolars, segons en quins pobles, tot això es gestiona del Consell Comarcal. Per tant, tenir consciència del que es fa en diferents àmbits és bo per prendre partit i ser una mica crític de com s'ha gestionat fins ara aquest organisme. Un simple fet, per exemple, és que us poso exemples per fer-ho molt més clar, no? El com funciona. A nivell de per exemple, de menjadors, de la competència dels menjadors escolars, per qüestions de tempos, val? Amb una comissió informativa, es va dir, doncs, que el poder del procés de contractació d'una empresa que ofereix menjador escolar en una escola és del ple. Clar, fins ara el ple era tot el govern, us podeu imaginar. Clar, el ple s'ha convertit en que hi ha un govern i una oposició. Per qüestions de temps hi havia d'haver una contractació per començar el servei al setembre, com tots els serveis de les escoles comencen al setembre, i amb una comissió informativa hi va haver la proposta, doncs, que la competència de contractació o de posar en la taula aquest procés de contractació d'una empresa de menjador passés, en lloc del ple, per alleugerar els tràmits, passés pel ple amb una junta de govern. Clar, en temps anterior hauria estat molt més fàcil perquè ningú s'hagués oposat en aquesta delegació de competències, en aquesta delegació de poder, no? Perquè clar, realment el ple i la junta de govern eren exactament el mateix. Clar, nosaltres, la CUP, en aquest cas, ens hi vam oposar en el sentit de que hem forçat, que no ens ha sortit bé, perquè òbviament una oposició de minoria, però ha forçat el fet, doncs, de posar damunt de la taula en el ple de com juguen les cartes a aquesta gent. I a part d'això, doncs, bé, és fer una mica d'explicar-vos com funciona. Hi ha les comissions informatives en diferents àmbits. Serveis socials també és un punt molt important al Consell Comarcal. Serveis socials des de les ajudes d'urgència, ajudes amb habitatge, després hi ha comissions de territori. Vull dir, és una mica, doncs, com veure que el servei que pot oferir el Consell Comarcal als ajuntaments, doncs, sigui de més força i de més transparència. Jo ja us faig una pregunta, no sé si sabíeu com funcionava el Consell Comarcal, no sé si en teníeu consciència, si us heu sentit molt a prop, si us heu sentit lluny. Perquè és un organisme, doncs, és això, no?, que evidencia que és un organisme que ens queda molt.